I entrem en esta part del programa i primer divendres de mes tenim la secció anomenada Encadeta Còsmica, on la nostra Tere Llambric ens fa mirar cap a dalt a veure com tenim col·locat l'univers per a després tornar a mirar endavant i a veure què ens espera. Tere, molt bon dia, com estàs? Bon dia, Leida. Bé, mira, de divendres ja. De divendres, a veure com tenim este mes d'abril a nivell còsmic. No sé si ve tan intens com març, Esperem, no sé, espero que no. Bueno, este mes d'abril lo titular podria ser que és un mes de transició entre lo vell i lo nou. Bé potentet, lo podem estar sentint, i no tant estos dies, perquè és com que estem encara de ressaca energètica de l'eclipse que va tindre lloc el dissabte passat. Llavors, encara, és a dir, fins el 27 d'abril no tancarem la temporada d'eclipses, per tant, sí, encara mos queda tot el mes, per tant, doncs, també diríem que és un mes, doncs sí. Tots els eclipses ens afecten igual? És a dir, cada vegada que hi ha un eclipse significa el que vas comentar, de deixar coses atrás, de que ens ajude a alliberar-nos, a seguir... Tots són així? Sí, la frase de la excel·lència molt bé, és l'encadeta còsmica de l'eclipse. Encara me'n queden unes quantes, fos. El que tingui que ser que sigui, no? I el que no que se ho emporti l'eclipse. Això seria com per a fer-ho a nivell genèric. Però, claro, si és de sol t'afecta d'una manera, si és de lluna d'una altra, i depèn a quin signe i a quin grau cau, clar, és que cada eclipse és un món. Però, ja et dic, no és el dia de l'eclipse, no? Perquè molta gent és com, què em passarà el dia 29, què he de fer? No has de fer res. Simplement, bueno, deixar que s'eclipse i ja està, i sentir. Molt de sentir, perquè és el que vaig dir el mes passat, és època de revisions. Encara a l'abril també? Sí, perquè no tot el mes d'abril, perquè les retrogradacions acaben ara el 13 d'abril, és l'última, la de Venus, la de Mercuri, la de Venus acaba el dia 7, entre que que arrenquen directes i surten d'estació, vull dir, sí, mig mes d'abril, però vaig a fer-te un spoiler que a aproximadament el dia 19 d'abril, que el Sol entra a Taure, és un signe de terra, més diguéssim que no serà tant d'impulsivitat, de foc com és Àries, sinó que és més material, més portat al cos, més a l'estabilitat, equilibri, seguretat, el valor... Llavors canvia aquesta intensitat. Home, va bé, després d'este març així... Ho agrairem perquè, ja et dic, realment venim de 4 mesos, des del desembre, que Mart va començar a retrogradar, després hi ha Venus, Mercuri i la temporada d'eclipses, vull dir, portem 4 mesos, 3 de 2025, però podríem dir que l'any no comença oficialment fins al mes d'abril. En concret, jo podria marcar així una data, que ens agrada a vegades tindre-ho més més concret, seria quan el dia 13, que oficialment podríem dir que comença l'any pel tema d'arrencar, d'acció, perquè és quan Mercuri surt d'estació i també coincideix també que és la lluna plena del mes, que en aquest cas serà el signe de balança, de Libra, i tots aquests mesos d'estancament, de revisió, d'intensitat, de remoguda, de molts de planetes a aigua, emocional, vull dir, tota aquesta cosa que portem, que vull dir, cada un a la seva manera, però tots estem una mica així, o almenys la gent allò que quan parles i tothom te pregunta o te comparteix, com se sent, i dius, és que cada un té la seva pel·lícula, sempre, però hi ha mesos que són més atesadets que uns altres, per dir-ho d'alguna manera. Que està tot més remogut, més a flor de pell també, no? Pot ser? Sí. Llavors, tot el que puja baixa, en aquest cas, podríem dir que a final de mes, en principi de mes entrant el Sol a Taure
i a final de mes, que crec que és el 30, l'últim dia de mes, tanca el mes, Venus entra en Àries, llavors ja vindria a ser este atreviment a anar per allò que realment volem. És a dir, tots aquests mesos ens han servit per a, al fin i al cap, clarificar. Exacte. I discernir, no? El que sí, el que no, per aquí sí, per aquí no, així sí, així no. Llavors, vale, és com t'han donat 4 mesos aproximadament perquè indagues, no? I perquè realment veigues i descobrisques realment el valor que tens i què realment te mereixes i anar de cara en allò. Així que abril tenim que aprofitar-lo per acabar d'aclarir-nos, almenys mig mes. Sí. T'he de dir, també, que la lluna plena del 13 d'abril, vale? No, sí, les llunes plenes en si, no? Ja tenen lo suyo. Però esta serà bastant forteta. Ui, vale? Això què vol dir? Què vol dir? Pues que està en conjunció, vale? a Quirón. Quirón és la... És que això seria entrar ja una miqueta més, però Quirón és la ferida de l'ànima. Vale? Allò que hem vingut a treballar i allò que a vegades diem, xics, com pot ser el mateix patró, no? M'ho torno a portar. Pues, realment és perquè encara allò no ho tens sanat, no? Pues en este cas és on està la ferideta, que és el que hem vingut a treballar i a sanar. Llavors, el dia 13 que es fa la llunació, vale? la lluna plena, coincideix que també Quiró està a Àries, vale? Estan en conjunció. Llavors, podem connectar amb molta energia de dolor. La ferida. La ferida la tenim allí. L'altre, o la situació, no mos fa res. És a dir, jo sempre dic, l'altre fa, diu, actua, no et fa, no et diu. Llavors l'altre no n'hi que ve, és com que tu tens la crosteta allí i ve a sostovar, t'arranca la crosteta. Què passa? Que si allò no està curat del tot, lo normal és que et surti sang. Vale? Llavors és com ve a mostrar-te que encara tens ferida que cura. Llavors, claro, podem connectar en sensacions, pues, això de debilitat, no? De la vulnerabilitat, de la ferida realment del que mos fa mal. També en les imperfeccions nostres, que mos costa a vegades, no? Acceptar, pues, bueno, pues soc així, també no passa res. L'astrologia també mos dona molta informació. És a dir, tu fent una lectura d'una carta astral pots obtindre molta informació de com ets i com funciones i com sents i com penses i com actues o el que desitges. Llavors hi ha coses, no tot mos agrada a nosaltres. Llavors, pues, abraçar també aquestes imperfeccions, perquè també avui en dia soc qui soc, no? I he arribat on he arribat gràcies a aquestes imperfeccions. Hi ha aquestes caigudes, si volem dir-ho d'alguna manera, a vegades. No, i que formen part de cada un de Formen part del nosaltres. creixement i de l'evolució. Vull dir, si tot és pla i llis, ja ho sabem. No, la persona no evoluciona. Llavors, bueno, pues, també soc, no? La meva llum, no? I la meva sombra, pues, no passa res. Vull dir, ho accepto, ho transito, tot i que no vol dir que no sigui dolorós. I moltes vegades, no? Això ens pot fer connectar en el sentiment d'impotència també, no? Pues perquè a vegades dius, és que vull canviar això i no hi ha manera, és que, o també sentiments d'injustícia. Frustració. És a dir, frustració, no? Estos dies serien dies de connectar i parar compte també, penso jo. A partir de la lluna plena estem parlant. Sí. I tant més... Sí, sobre el 13. Vale? Pot ser que hi ha algú que em diu, és que jo l'11... Bueno, exacte, això no és aproximat. Dies abans i dies després, ja ho sabem. Accepta la vida que no és justa, això seria com una premissa, no? De dir, la vida ja ho sabem que no és sempre justa, ni està exempta de dolor. Però també, ojo, en no caure en les dinàmiques de victimisme, ¿vale? Perquè jo sempre dic, ojo el drama queen. Perquè a vegades és una postura còmoda. Sí. Perquè, claro, saps?
si me fan, tot me passa a mi, pobrecita de mi, m'han suspès, m'han dit, m'han fotut fora de la feina, escolta, dilluns vaig estar a un curs de PNL a Tarragona. Explica'm-nos PNL. Programació neurolingüística, vale? De com influïx el llenguatge en... És a dir, tal com ens parlem, el que ens diem, no? Com pot influenciar. I hi havia una noia que va compartir un moment un exemple de que l'havien suspès a un procés de formació, de selecció, perdona. I, bueno, pues va posar a plorar i que sí, que és normal. Va connectar amb el dolor, se l'ha d'escoltar, en la injustícia, no? És el que diem. Però, clar, tu el moment en què tu t'han suspès, tu ja aquí te limpies les mans, és a dir, no hi ha una acció d'autoresponsabilitat. És a dir, jo he suspès este procés. Vale, m'ha suspès aquella persona que posa la nota, però qui l'ha suspès? Vull dir, qui no ha arribat on havia d'arribar? Llavors, mentre te suspenen, pelotas fuera, i tu realment te col·loques en la situació de víctima i llavors no et dones l'oportunitat. Tot això és a nivell inconscient, moltes vegades. No et dones l'oportunitat de responsabilitzar-te de, a veure, on he fallat, què he fet diferent, què puc en un futur, en un altre procés de selecció, què puc millorar. Llavors, ojo en el drama queen. Perquè sí, en aquell moment, pues sí, mare meu, vull dir, tota aquella desolació que podem viure, però realment no mos beneficia. Hem de buscar la forma de donar-li la volta a això. Sí, connectant el dolor profund, sense intentar a vegades que les coses siguin d'una altra manera, perquè són com són i com toquen ara mateix i és el que hi ha. Acceptació és la paraula, penso jo. I això, a partir de mitant més, és quan tenim que anar ja posant els peus a terra, en aquest sentit, i anar llimant el que sobra. Sí, perquè ja m'ho anem de cara a dies de peus en terra, que és quan el sol entra a taure, el dia 19, que, com he dit abans... Això mos pesca en Pasqua, A veure, sí, molt bé. Sí, Pasqua, 19 no és diumenge... No. Dissabte sant, o... sí, diumenge de resurrecció seria 20. Sí. Vale. A mi m'agafa el camino de Santiago, si no passa res. Ui, doncs mos ho contaràs. Arranco el 13, mira, arranco en lluna plena, no ho havia pensat. Ai, mareta. Claro, tu pots fer una mica els plans en funció també de com estem, però... Sí, claro. Intentes mirar-ho a vegades, depèn del que has de fer, no? Una reunió important, bueno, ojo, Mercurio, com està? Però, bueno... Comentaves el mes passat això del Mercurio retrógrado. Mos queden encara uns dies, Hasta el 13 també, hasta el dia de la lluna plena. Però després se fa retrógrado un altre? No, Mercurio, més avant. Són retrograda 3 vegades l'any. I els altres estan tranquil·lets? Sí. Vale. Sí. No, és que això de la retrogradació a mi me va calar. Però ojo també, perquè... No, ho dic perquè ahir o abans d'ahir llegia escoltava un post de la nova era, no?, del New Age, de totes les... l'astrologia i totes aquestes pseudociències que han anat sortint, no?, i cada vegada s'han posat més de moda, i una xica deia que, claro, si te deixes influenciar tant per les dates i per la retrogradació i per el que et digui, ojo este dia, ojo... que això, ella deia, això te condiciona. A veure, no podem deixar-ho tot en mans de... Si ara demà a mi em toca enfrontar una reunió, que en tinc una, important, no puc dir, demà no la tinc perquè hasta a partir del 13 jo no m'assento en aquella gent, perquè no puc. A veure, vull dir, el que sí... De ser una mica conscient... Molt bé. El tema és, aquesta informació és, l'energia està així. Llavors és saber-la jugar o de dir, ojo, perquè me pot influenciar cap aquí, pot influenciar cap allà, però no de dependre la meva vida. No vol dir que el dia 13 jo no agarraré l'avió per anar-me'n a Santiago perquè justament està encara Mercuri retrogrador i em pot influenciar el moment d'agafar el vol i em poden fer, me pot retrasar, jo què sé. No, vull dir, tampoc no mos passéssim. Bueno, almenys, no ho sé. No, des d'aquí el que pretenem en aquesta secció és donar una mica de llum a, si mirem una miqueta cap a dalt, entendre les situacions i saber, a més, d'on venen, si les podem afrontar d'una manera o d'una altra. Quina predisposició energètica hi ha a l'ambient, però libre albedrío total tots, vull dir, claro, no cal ni dir-ho. Bueno, per acabar, Tere, resumim que abril jo ho he entès com a meitat i meitat,
Sí, podríem dir-ho així. Que és un seria com això, pas, no? Un impàs entre una cosa i l'altra. Lo pont, no? Exacte. Entre Això mos agrada molt. lo vell i lo nou. L'impàs la transició. Pues, Llavors... no sé si vols afegir alguna cosa més per a concloure, Tere. Conclouria això. Com a deures, si algú vol, no?, aprofitar aquesta energia, el tema del valor. ¿Vale? Jo la pregunta que llançaria per en este mes seria què realment té valor per a un mateix? És a dir, què realment té valor per a mi? El que ens aporta, no? Sí, per a mi què té valor? La família, el temps que puc compartir la gent que estimo, una bona feina, una bona parella, jo què sé. Què realment m'aporta valor a mi? Què té valor per a mi? Què és important a la meva escala de valors? I a partir del 30, ¿vale?, que Venus canvia de signe i passa a Àries, tindré valor, mai millor dit la paraula, valga la redundància, per anar de cara en allò. Perfecte, mos quedem en això. Per a la pròxima entrega, quan ja haguéssim posat aquesta escaleta de valors ordenada, a veure com la tenim que potenciar. Això sí, flexibilitat i bons aliments. Flexibilitat. Gràcies, Tere. Més que tranquil·litat. Mos veiem a la pròxima. Una abraçada. Igualment.